Hola, aquest és un vídeo bàsicament per noies. Si ets un noi, doncs ho pots mirar, però la informació bàsicament és per noies. Aquest vídeo parla sobre com ser una dona de veritat, perquè moltes vegades quan veig dones pel carrer, dones que conec, o dones que simplement em creu amb elles i les sento parlar pel carrer, me n'adono que la seva vida no és prou joiosa, que la seva vida no paga la pena, que han caigut en una sèrie de trampes que no les fan felices i lamentablement moltes d'aquestes trampes són estàndards. Les repeteixen moltes dones. Per tant, ara que tu ets jove, ets adolescent, a mi m'agradaria explicar-te-les per si tens sort i les pots evitar. La primera trampa és la bellesa física. La bellesa física. Mira, t'explico una anècdota. Jo a vegades faig tallers amb dones i fem coses d'autoconeixement i coses d'aquest estil. Llavors, a vegades els faig una broma i és que els demano que totes les dones es pugin els camals dels pantalons fins al genoll i que ensenyin la pell del genoll fins al turmell. I moltes es posen nervioses, sobretot si ho faig a l'hivern, es posen super nervioses perquè no s'han depilat. I dintre de la seva ment és, si jo no estic depilada, sóc lletja. Jo lletja no em puc mostrar i per això no volen pujar el pantaló. Han incorporat una policia dintre que diu, com a dona sempre has de ser atractiva, com a dona sempre has de ser bonica, és més, i el teu cos s'ha de treballar. Hi ha una frase, jo crec que és de la Mae West, una actriu de fa molts anys, que deia, és una frase molt cruel, deia, no hi ha dones lletges, hi ha dones gandules que no es treballen prou. Què significa? Que el teu cos és un espai per treballar-lo, fins al punt que si cal pots passar per la cirurgia estètica. Si cal et pots pintar, et pots maquillar, pots difuminar aquells defectes que tens. Et convido que compris una revista a un quiosc per nenes, una revista per noies, per adolescents, una revista per dones. Veuràs que la majoria d'anuncis parlen de com pintar-te, com amagar-te, com posar-te atractiva, com seduir, perquè t'has d'amagar darrere una pintura, darrere una moda, darrere una roba, per ser bonica, si no, no puntues. Aquest és el primer error, perquè et converteixes en un objecte, perds la llibertat. No, tu ets fantàstica, amb 3 quilos de més, 3 quilos de menys, amb 10 centímetres més alta, 10 centímetres més baixa. Tu ets fantàstica, rosa o morena, amb pigues o sense, grans o sense. Ets fantàstica. La bellesa no et fa millor. Renuncia a la bellesa. El donen tant dels nois. Els nois els entusiasma ser guapos. Sí, ja ho entenc. Però bueno, ser més guapo o menys tampoc té més importància. No es trenquen. No pateixen, sinó són el guapo, la guapa. Ostres, això valdria la pena de copiar-ho. Bellesa física, primera trampa. Segona trampa, l'amor romàntic. Tota la vida t'han explicat contes, la Ventafocs, la Bella Durmiente, la Sirenita, però totes les pel·lícules romàntiques i les cançons de Chenoa, David Bisbal, Antonio Machín, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Aquestes cançons romàntiques, i la idea quina és? La idea és que si algú no m'estima, no estic completa. Soc una mitja taronja buscant una altra mitja taronja, i no és veritat. Tu ets una taronja sencera. Tu ets una taronja sencera. Si vols, faràs suc amb una altra taronja. Si vols, faràs suc amb un préssec. Això no té importància, amb una llimoneta. No té importància. I si no, tu ja ets sencera. No. La idea de l'amor romàntic és que tu ets una princesa al costat d'un drac, que algú et salvarà algun dia perquè tu ets incapaç i quan et salvi, a més et casaràs amb ella i això serà la bomba en bicicleta. Bueno, fins aquí podem arribar. Això és una imbecilitat. Així que renuncia a la idea de l'amor romàntic. Jo no dic que no estimis. Jo dic que estimis des de la llibertat. I mira, com que aquest és un tema molt llarg i molt complex, en aquest mateix campus, a campusdanielgavarro.com, veuràs que hi ha un curs aquí que es titula Aprendre a estimar.
donen moltes pistes, però hi ha moltes dones que viuen sotmeses a persones a qui estimen, persones a les que diuen estimar, però que en realitat tenen una relació terrible, una relació terrorífica, una relació que no és d'amor, que no és de respecte, que és de dependència. Però diuen, ja el canviaré. Heu sentit la frase aquesta, ja el canviaré? És lamentable, la gent no canvia. Bellesa física, amor romàntic. Però hi ha una tercera cosa que em voldria fer-te reflexionar. Com a dones heu de recuperar el centre, heu de recuperar l'energia. A mi em preocupa, a vegades passo pel carrer i miro els patis als instituts i a les escoles. I saps què veig? Veig que els patis, el 80% de l'espai, l'estan ocupant els nois, bé, uns quants nois, no tots. I les noies i la resta de nois estan als voltants. I hi ha nenes que diuen, hi ha noies que diuen, bueno, però és que jo no vull estar al centre, no t'equivoquis. No és que no vulguis estar al centre, és que no pots estar al centre. És que estàs foragitada del centre. Estàs expulsada del centre, del pati. I la prova és que si volguessis posar-te allà a parlar amb una amiga, si volguessis posar-te allà a jugar a gomes, a saltar a cordes, a jugar el que et donés la santa gana perquè tens dret igual que els altres, series agredida. Et tirarien la pilota segurament a propòsit per veure si aprens quin és el teu lloc al món. El que vull dir és que hi ha moltes discriminacions invisibles de les que ets víctima. Al PDF et convidaré a veure un vídeo que està a YouTube i que parla d'una sèrie de discriminacions de les dones al cine, perquè les dones són invisibles al cine. Què? No t'ho penso explicar ara. Hi ha un vídeo que dura 2 minuts i surt al PDF. Però es tracta de que vegis que al cine et discriminen, que al pati et discriminen, que a la filosofia et discriminen, que a matemàtiques et discriminen, que a geografia et discriminen. Què vull dir amb això? Que no parlen mai de filòsofes dones, que no parlen mai de geògrafes dones, que no parlen mai de dones que han tingut importància al món. I per tant, tots els teus referents són masculins. Per cada 5 homes et parlen d'una dona, perquè no han existit. Bueno, perquè han esborrat el seu passat. Però tu tens dret a conèixer el teu passat. Tu tens dret a conèixer les dones que van ser poderoses, les dones que van ser sàvies. Tens dret a saber d'elles. Per tant, et demano que investiguis les discriminacions, que no acceptis, per exemple, un llenguatge que no et mencioni, que quan diguin ara tots els nois anireu al pati i pretenguin que tu, que ets noi, has d'anar al pati. Perquè si a vegades existeixes i a vegades no, ja sé que pot semblar que no té importància, però això construeix una psicologia. Això construeix la teva psicologia. A vegades sóc important i a vegades no, i això no ho pots admetre. Sempre sóc important. Si tu acabes de dir nois, vols dir nois. Com vulguis parlar amb mi, parla en femení. A vegades hi ha una classe i hi ha 15 nenes i 2 nens. I parlen en masculí. És més, si parlessin en femení, els nois se sentirien ofesos. Què passa? Que ser una dona és una ofensa? Què passa? Que perquè ells són 2 i nosaltres som 15, ells són més importants que nosaltres perquè el llenguatge ja se sap. Ja ho entenc, que el llenguatge ja se sap, però el que estic dient és que el llenguatge construeix una psicologia. No dic que sigui un tema de correcció política, és un tema de construcció de la visió del món. Els homes són importants i les dones són secundàries. No sé, igual el que et dic et sona xino, va passar res. Bueno, perdona, perquè igual ets xina i dir que et sona xino sona raro. Bueno, en català s'ha dit sempre, no és discriminació. Busqueu referents de dones que valguin la pena. Busqueu referents de dones que hagin estat poderoses i tendres. No perdeu mai la tendresa, no perdeu mai els sentiments, però recupereu l'energia i adoneu-vos a quins jocs us estan discriminant.
Les nenes, les noies, pensen que viuen en un món lliure, no és veritat. Agafeu les revistes, veieu la publicitat i veureu que se us tracta diferent. Se us tracta diferent perquè s'esperen coses diferents de vosaltres. I vosaltres, jo crec que no podeu acceptar que el vostre cos generi el vostre destí. Bueno, us convido a mirar el PDF, tant de bo us sigui útil, us doni idees interessants, us ajudi a ser més felices, més lliures i us empoderi. I sempre que vulgueu torneu a aquest campus, de tant en tant hi ha cursos que valen la pena. Bueno, us desitjo el millor, que us vagi superbé. Adéu.